postures sempre són un perill per a la teua columna i t'acabaran cobrant també sempre un preu. Dolor i contractura. A nivell cervical són molt corrents i si l'estàs patint, el calor pot ser una forma d'ajudar-te. Calor sec, com el que te proporciona una almohadilla elèctrica, o també calor humit d'una manera pràctica i senzilla utilitzant la dutxa de casa a una temperatura adequada i a una distància prudencial. En qualsevol cas, recordo que el calor és un relaxant muscular i que encara n'hi ha més formes d'aplicar-lo. Una d'elles, molt pràctica, és aconseguir una làmpara d'infrarrojos que pots acoplar al flexo de ta casa. Mantenir una distància prudencial d'aproximadament mig metre i una durada entre 15 i 20 minuts. Una vegada s'ha produït la relaxació muscular, ja estàs preparat o preparada per a fer estiraments. Estiraments molt suaus, que no arriben mai al punt de dolor. En la zona central, però també desviant el cap al muscle de cadascun dels costats. Ho saps també, és una norma. Si els símptomes persisteixen, has d'acudir al teu metge. Ajuda't!